Sí, nois, escolteu, no, ens han demanat que col·laborem amb la Marató de TV3. Estaria bé que féssim alguna cosa solidària. ¿Cómo qué? ¿Como meternos cada uno en un lavabo? No, Messi, no. Una cosa solidària, no solitària. Ah, sí, ya lo había entendido. No sé, què podríem fer per donar un cop de mà a la Marató, eh? Home, en aquests actes el que sol funcionar són calendaris col·lectius de gent despullada. La verdad es que sí. La verdad es que sí. Ara, que no entenc per què li agrada a la gent, perquè, total, són cossos plens de pèls, amb arrugues i la pallaringa, vinga. No, com no se m'acut res més, fem-ho, va, fem-ho. Sí, no, més cap allà, més. Ara, perfecte. Va, nois, és per avui. Però què feu vestits? Y es que, viste, hace mucho frío. A mí se me han encogido hasta los balones de oro. I tu, Andrés, què fas amb una pilota? Home, per tapar-me quan em tregui el barnús. ¡Una pelota! ¡Pasame la pelota! Tranquilo. Este balón es mío. No, és que jo quan crido se m'apitufa la veu. Bueno, està bé, vinga. No, perquè no us constipeu farem un assaig amb la roba posada. Va, vinga, va, nois, va. Vinga, bé, mireu-me, va. Va, seduïu-me, vinga. Va, doneu el millor de vosaltres mateixos, vinga. Va, més moviment. Quin desastre. He demanat l'assessorament d'algú que en sap molt de sessions fotogràfiques. Una estrella de les passarel·les, eh? La Pataki! No. ¡Larisa Riquelme! No. Esta estrella. ¿Qué pasa, baratos? Nunca podréis ser tan sexys como yo, pero siempre os queda imitarme. Bueno, sí, feu exactament el que fa ell, eh? Vinga, que t'estàs menjant la càmera, vinga. Me déjate los labios, vinga, ara, moreno, molt bé. Ahí. Vinga. Sí. Perfil griego, molt bé. Molt bé. Uau, perfecte. Ha quedat de conya, ¿no? ¡Y la concha de tu foco, pelotudo! ¡Si solo se nos ve la cabeza! Bueno, esto se puede arreglar con un poco de Photoshop y borraros del todo, tristes.